aquella època, doncs, la manera que hi havia de treballar era, bueno, de buscar totes aquelles espècies que realment hi havia a la resta, pues, d'altres països i tot això, i fer una mostra. Mostrar tot allò que aquí no hi havia, i aquesta era la corrent que es feia en aquella època. I aquesta va ser una de les primeres finques, pues, des del Servei Forestal de la Diputació de Barcelona, els desvallents. La gent entén per què tenim aquestes espècies aquí. Tot això coincideix en que la senyora Martín es posa en contacte amb nosaltres i que vol tenir algun... que hi hagi alguna cosa a Font Martín, que és aquí on el senyor Martín Dieques havia estat, havia treballat, havia passat els 2 anys, i vam començar a veure. I la veritat és que va sorgir la idea de que potser el que estaria bé és recuperar aquest itinerari. Això és fent la propietat de la Diputació. Aquí tenim molta gent, a la Carbó, només tenim un itinerari, i vam creure que era molt important, que si la gent sap el per què estan, ho pot entendre. Fugaz, estarem sempre molt lligats a la conservació, però tenint en compte sempre els interessos dels seus habitants, el desenvolupament de les seves activitats econòmiques i millora de la qualitat de vida. En nom de l'Ajuntament, vull agrair a la Diputació i sobretot a la direcció del Parc, tècnics i tècnics del Parc del Montseny, per la seva feina feta al llarg d'aquests anys al nostre municipi. I el recolzament tècnic i econòmic, quan es pot, que per molts moments ens ajuda a tirar endavant el nostre dia a dia. Els 22 anys que va estar front al Servei Forestal de la Diputació de Barcelona, va desenvolupar un interessant projecte silvícola, inèdit a Espanya, que va consistir en crear un silvètum aquí a la finca del Montseny. Aquest silvètum s'havia projectat mitjançant un adequat estudi ecològic i edafològic, a fi d'evitar introduir espècies aglòctones no apropiades que poguessin degradar la muntanya i trencar l'harmoniós equilibri ecològic de la flora i la fauna d'aquest parc. El projecte Silvetum consistia en fer un jardí forestal en aquesta finca de la Diputació, avui quelcom engrandida per la compra de terrenys particulars. Joaquim Martín va publicar diversos llibres i articles sobre silvicultura i sobre protecció de la fusta, i amb aquest camp ha estat reconegut com un dels principals pioners en la introducció de la protecció científica i biotècnica de la fusta a Espanya. Mencionem aquí, entre d'altres, les seves publicacions, 2 llibres relacionats amb els seus treballs al Montseny, la guia forestal al 1968 i el bosque en el silveto del Montseny, el 1971. El Parc Natural del Montseny i Reserva de la Biosfera és un projecte territorial impulsat pel món local amb 18 ajuntaments al darrere, juntament amb les 2 diputacions, que compta amb un elevat nivell de reconeixement institucional, científic, social, i que té la triple finalitat de conservar l'important patrimoni natural i cultural, promoure el desenvolupament harmònic sostenible de la població sense comprometre's a la permanència dels valors a conservar, i posar a disposició del públic visitant els equipaments i serveis necessaris que permetin el seu coneixement i el seu gaudi. Va ser el segle XIX, i va dir